Hola, què tal? Molt bona nit. Sobre el termini per fer la preinscripció per a les 14 escoles bressol públiques que hi ha a Terrassa. Els pares i mares d'infants de 0 a 3 anys que vulguin sol·licitar una plaça ja ho poden fer. Tenen temps fins al 16 de maig. Us ho expliquem de seguida, abans altres temes destacats que la ciutat i la comarca han viscut avui i aquest cap de setmana. Els iaioflautes han entrat a la delegació d'Hisenda de Terrassa per lliurar un manifest. Denuncien que no es persegueixi l'economia submergida al frau fiscal ni la corrupció i es facin retallades de sou i a les prestacions. Aquest dissabte la plataforma d'afectats per la hipoteca ha organitzat una rua reivindicativa marcant els pisos buits de la ciutat. Denuncien que a Terrassa hi ha uns 15.000 habitatges buits, 6.000 en mans d'entitats bancàries. Com cada primer diumenge de maig, l'Esbart de Terrassa ha organitzat la Festa de la Santa Creu i l'Arbre de Maig. Els carrers de Can Aurell han estat testimonis de la gran festa de la cultura popular que es fa al barri. El Terrassa Futbol Club manté viu el somni del playoff d'ascens, tot i que no depèn d'ell mateix en l'última jornada de Lliga. Un solitari gol d'Oriol Dot en la primera part davant de l'Europa va permetre als de Miqui Carrillo guanyar els escapulats i sumar una victòria que els deixa empatats a punts amb el quart classificat, el Rubí. Al bloc esportiu repassarem les opcions dels egarencs en l'última jornada on visitaran el Cerdanyola, però l'actualitat d'aquest dilluns passa també per l'hoquei herba. El Polo torna a revalidar el títol de Lliga després de derrotar en la final la Gara en la tanda de shutouts. Els ratllats es van classificar pel darrer partit en superar l'Atlètic en semifinals. I també parlarem de golf amb un torneig d'exhibició solidari per commemorar el 10è aniversari del Reial Club de Golf al Prat, que va comptar, entre d'altres, amb la participació de Sergio García. Avui ha arrencat el període de preinscripció a les escoles bressol de Terrassa per al pròxim curs. Els pares i mares interessats tenen temps per fer la preinscripció fins divendres de la setmana vinent. La llista definitiva d'admesos es coneixerà d'aquí a un mes. Cues i assignació de número per fer la preinscripció dels infants de 0 a 3 anys a les escoles bressol públiques per al curs 2014-2015. El termini per a sol·licitar una plaça és del 5 al 16 de maig. Els 11 centres municipals oferten 1.011 places i els 3 de la Generalitat 258, descomptant les places ocupades pels nens i nenes que continuaran escolaritzats al curs vinent i les reservades per necessitats educatives específiques o per risc d'exclusió social, en queden 791 vacants, 634 a les municipals i 157 a les de la Generalitat. Amb aquestes xifres es manté l'oferta del curs anterior. La preinscripció se centralitza a la Casa Germen, però la posterior matriculació ja es farà en cadascuna de les 14 escoles. Els pares i mares han vingut el primer dia per enllestir els tràmits quan abans millor. He vingut avui a fer l'inscripció perquè és el primer dia i pensant que seria més fàcil el primer dia, no? que venir a última hora sempre, que vens amb les presses i que després potser et falta un paper o alguna cosa i vas malament. No? Doncs prefereixo venir el primer dia i si hi ha algun problema doncs encara ho puc solventar amb facilitat. Doncs per enllestir ja els papers i que si hi hagués alguna cosa que ens faltava, que poder tenir temps per tornar. Aquest tràmit també es podrà fer per internet a través del formulari de la seu electrònica en el cas que els sol·licitants disposin de signatura electrònica. Les llistes baremades es publicaran el 27 de maig i la dels alumnes admesos el 5 de juny. La matriculació dels nens i nenes de 0 a 3 anys es farà a cada escola bressol del 9 al 13 de juny. Una dona ha estat apunyalada aquesta tarda a la carretera de Rubí. Un home se li ha acostat per darrere i li ha clavat una ganivetada al costat esquerre de l'abdomen. Els serveis d'emergències han atès la dona al mateix lloc dels fets i de moment la seva vida no corre perill. La policia està investigant qui ha estat l'autor de l'apunyalament. Una dona ha estat apunyalada aquest dilluns a la tarda a la carretera de Rubí, a l'alçada del complex d'oci del segle XXI. Els fets han ocorregut a quarts de 5 quan un home se li ha acostat per darrere i li ha clavat una ganivetada al costat esquerre de la zona abdominal. L'home ha marxat corrents i, segons testimonis que han pogut parlar amb la víctima, la dona no ha tingut temps de fixar-se qui era. Els treballadors del taller de reparació que hi ha al davant, on hi ha hagut l'agressió, han auxiliat la dona en primer terme fins que han vingut les ambulàncies del SEM que se l'han endut cap a l'hospital. La dona, que no ha perdut el coneixement en cap moment, té uns 40 anys i és veïna del barri del segle XX.
El col·lectiu dels Llalloflautes han protagonitzat aquest matí una acció de protesta contra la política fiscal de l'Estat espanyol. Membres d'aquest col·lectiu han entrat a la delegació d'Hisenda al carrer Vinyals per denunciar les injustícies tributàries actuals. El col·lectiu dels Llalloflautes de Terrassa ha volgut denunciar la injustícia que consideren hi ha en l'àmbit fiscal a l'Estat espanyol. Cinc representants del col·lectiu han entrat a la delegació d'Hisenda del carrer Vinyals per lliurar un manifest al director de l'agència. Els Llalloflautes denuncien que ha augmentat la tributació per les rendes del treball, mentre que les del capital han baixat. Lamenten que no es persegueixi la corrupció, el frau fiscal i ni l'economia submergida i que s'eximeixi l'Església Catòlica de pagar impostos. En canvi, critiquen que es facin retallades de sou als treballadors i les prestacions de jubilació, que afecten sobretot les classes treballadores i que van en detriment de les futures generacions. Els Llalloflautes han entrat al manifest a registre davant l'absència del director. Hem entrat, el director de l'oficina no ens ha rebut perquè no hi és, ens ha dit que està a Madrid, i hem entrat a l'escrit que nosaltres portem, el que hem fet avui, en registre, i suposem que li arribarà. Realment l'únic que demanem, i així ens ho diem, és que es lluiti més contra el frau fiscal, que es posin més recursos i que les delegacions d'Hisenda es posin a treballar. Mentre els representants dels Llalloflautes parlaven amb el personal de l'agència tributària i registraven la petició, la resta dels concentrats s'esperava fora cridant consignes contra el frau fiscal i en favor de la justícia social. Els Llalloflautes protagonitzaran properament altres mogudes de denúncia social. I no deixem les accions de protesta perquè la plataforma d'afectats per la hipoteca a Terrassa ha fet una cercavila aquest dissabte per denunciar l'elevat nombre de pisos buits que hi ha a la ciutat. Segons la PAC, n'hi ha 15.000. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha sortit aquest dissabte pels carrers de Terrassa per denunciar que a la ciutat hi segueixen havent uns 15.000 pisos buits, 6.000 dels quals estan en mans d'entitats bancàries. Unes 200 persones han començat la cercavila des de l'estació del Nord, un recorregut que ha acabat al centre cívic Francesc Macià. Pel camí han enganxat adhesius als bancs i caixes i als habitatges que no hi viu ningú. La rua está pensada básicamente en ir marcando pisos que estén desocupados, pues para que vean que hay pisos desocupados y que hay pisos desocupados y que los bancos no hacen nada para que esos pisos estén ocupados por las personas que realmente lo necesitan, que están en la calle. Els membres de la PAC s'han felicitat del nou impost que ha aprovat la Generalitat, que sancionarà les entitats financeres que mantinguin pisos buits. Una taxa amb la qual el govern català preveu recaptar un màxim d'entre 13 i 25 milions d'euros. Muchos ayuntamientos se han agregado a hacer el tema este de multar a los bancos y estamos así, informando a la gente pide información y vamos avanzando. Que paran los desahucios, o sea, hay que cambiar la ley y desde el principio se están pidiendo los puntos básicos que todavía no se han conseguido y esos puntos básicos se tienen que conseguir. Durant la jornada també han aprofitat per fer públic el reallotjament de 30 persones, unes 10 famílies, a través de l'obra social de la mateixa plataforma. Un arbre dels jardinets de la plaça de mossèn Cinto Verdaguer va caure durant la matinada de dissabte. Durant unes hores es va haver de tallar el trànsit al carrer del Nord. Dues dotacions de bombers es van encarregar de retirar l'arbre que va afectar un vehicle que estava estacionat a la zona. També es va haver de retirar un altre vehicle i una moto estacionada a prop d'on es van produir els incidents. Els bombers informen que la caiguda de l'arbre també va afectar uns cables de la llum que donen subministrament a les màquines del parquímetre de la plaça. Al costat de l'arbre caigut n'hi havia un altre que estava inclinat i podia afectar el pas normal pel carrer del Nord. Aquest matí, encarregats municipals estaven arreglant els desperfectes en els jardinets de la plaça. El Partit Popular ja ha entrat una pregunta a l'Ajuntament per saber les causes de l'incident i quins danys materials exactes ha causat l'arbre. També demana quines inspeccions i la seva periodicitat es duen a terme als parcs i jardins de la ciutat i, en concret, en quin estat es troben els arbres de la plaça de Correus. Parlem ara d'esports, com cada nit, amb el nostre company Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Bona nit, Laura. I comencem amb el Terrassa, que encara té esperança, no? Això és com la primera divisió. Sí, que tot està obert. Salvant les diferències, tot està obert, però evidentment el Terrassa encara té opcions en aquesta darrera jornada de la tercera divisió per aspirar al playoff, que és l'objectiu que s'havia marcat a principis de temporada. Com dèiem, aquest Terrassa encara pot jugar aquesta promoció d'ascens a la segona divisió B, després de superar per 1-0 l'Europa i veure com l'Escó i el Rubí ens ho pagaven en aquesta penúltima jornada. El conjunt de Migui Carrillo, però, no depèn de si mateix en el darrer partit que disputarà a Cerdanyola.
Encara hi ha opcions i així ho celebraven els jugadors del Terrassa, el seu cos tècnic i l'afició al final del partit. La victòria contra l'Europa per 1-0 permet al conjunt de Miqui Carrillo optar a l'última plaça del play-off descens en la darrera jornada de Lliga. L'equip agarenc era conscient que havia de guanyar el líder per tenir alguna mínima opció en l'últim partit. L'Europa ha tingut un primer contratemps al quart d'hora, quan el seu porter Rafael Eva s'ha lesionat tot sol. En el seu lloc ha entrat Eloi. Sebri, en un llançament de falta, ha posat a prova Ortega a la mitja hora de joc, però ha estat el Terrassa qui ha encertat de cara a porteria. Gallar és objecte de falta en un contracop. En el llançament de la mateixa, obra de Jaime, Oriol Dot ha aprofitat que la defensa visitant l'ha deixat tot sol per fer l'únic gol del partit als 35 minuts. El defensa del Terrassa, però, ha estat protagonista uns minuts més tard quan ha fet caure Rovira dins l'àrea. L'àrbitre, però, no ha castigat l'acció com a penal quan tothom ho donava per fet. En el segon temps, poques accions de gol. Un cop de cap de Febri, que ha sortit alt, i dues arribades dels de Carrillo que podien haver ampliat les diferències. En una, Isaac Maldonado no ha controlat bé l'assistència de Montoro. I en la següent, Pedro García ha rematat molt desviat. El tècnic del Terrassa es mostra esperançat en aquesta darrera jornada. Però sí que és veritat que el dia que ho teníem molt a prop i podien estar, ara podien estar dintre del playoff avui. Però bueno, penso que hem jugat un partit amb un equip molt bo, que jugarà al playoff, que té un potencial de jugadors molt bons, una plantilla molt àmplia, i hem lluitat molt per mantenir avantatge i bueno, estic molt content. Estem lluitant tota la temporada, lluitant molt per arribar al final i bueno, estem al final. L'última jornada amb opcions de ficar-nos. Diumenge, a la Bòbila de Cerdanyola i en l'enfrontament entre els germans Carrillo a les banquetes, última oportunitat per pujar al tren del play-off. Doncs, tal com hem explicat, el Terrassa arriba viu a l'última jornada. La classificació queda de la següent manera. El Cornellà és el nou líder amb 70 punts, els mateixos que té la Muntanyesa. Aquests dos equips ja estan classificats pel play-off, al igual que l'Europa, que té 69 punts. El Rubí és quart amb 66, els mateixos que té el Terrassa, cinquè, però els rubinencs ocupen l'última plaça de promoció pel gol average particular. L'Escó sisè, amb 65 punts, també té opcions, però han d'ensopegar Rubí i Terrassa. Les opcions dels agrencs passen per guanyar i que no ho faci el Rubí o un triple empat a 69 punts amb l'Europa, on el Rubí seria el més perjudicat. En la darrera jornada, el Terrassa visita el Cerdanyola, el Rubí rep el Sant Feliueng i l'Europa al Masnou, un equip que juga la permanència. Tots els partits es disputaran diumenge a les 12 del migdia. Segona lliga consecutiva pel Polo. L'equip barceloní ha revalidat el títol d'hoquei després d'imposar-se en la final disputada contra la Gara. El partit va acabar amb empat a 1 i la victòria es va decidir en la tanda dels shootouts. El Polo ha tornat a revalidar el títol de Lliga després de superar aquest diumenge el Club Agara en la final del play-off disputada a l'Eduardo Dualde. El partit ha acabat amb empat a un gol i els shootouts, els barcelonins, han acabat guanyant. El conjunt de Carlos García Cuenca s'ha avançat als 23 minuts, quan en el tercer penal córner, l'agarenc Xavi Lleonard ha superat Quico Cortés. L'equip de Patricio Kenan, però, ha reaccionat immediatament i Pepe Romeu, també de penal, ha empatat dos minuts més tard. El porter de la Gara ha evitat, amb les seves intervencions, que el Polo marxés al descans amb avantatge. En el segon temps, la falta de punteria dels barcelonins i les aturades de Cortés han mantingut l'equilibri. Claudi Quera podia haver donat la victòria als ratllats, però des del punt de penal, el Polo també ha tingut les seves opcions en un final de partit on ha posat setge a la porteria visitant. Ha estat a la tanda dels shootouts on s'ha decidit tot. Matías Rey ha convertit el 4-3, mentre que Guillem Fustagueres ha fallat el cinquè del seu equip. Creo que el equipo dio todo lo que tenía que dar. El resultado, bueno, durante el partido quizá no fue justo. El de los shootouts ellos lo hicieron mejor que nosotros y perdimos por shootouts. Los hemos entrenado, lo único que ellos vienen de jugar la Euroliga, donde esta definición es más habitual, ¿sí? Y creo que tienen una preparación más especial de partido que nosotros. Quiero destacar que el equipo, la verdad, que este año trabajó muy bien. Y estoy muy orgulloso y ellos mismos tienen que estar orgullosos y el club del trabajo que se hizo y lo que se cambió. El Polo, doncs, torna a fer doblet amb la Lliga i la Copa. Doncs Polo i Agara es van classificar dissabte per la final després de superar el Complutense i l'Atlètic respectivament en les semifinals. El derbi va ser molt intens. De fet, els de Roger Pallarols el van encarar bé, ja que Ignasi Guerrero i Jaume Algosa van col·locar el 0-2.
Pepe Romeu, abans del descans, va retallar distàncies de penal córner i en el minut 19 del segon temps, Claudi Quera va tornar l'equilibri amb el segon gol de la Gara, mentre que el de la victòria va arribar en el darrer minut. Va ser en un penal córner mal executat per l'Atlètic que els ratllats van aprofitar per iniciar un ràpid contracop que va finalitzar Vicenç Ruiz. El tècnic de l'Atlètic s'autoinculpava per l'error en aquesta última jugada, tot i que la bona notícia és que els croquinegres podran disputar l'Eurohockey League la temporada vinent com a subcampions de Copa. L'Atlètic, doncs, acompanyarà el Polo i la Gara a la màxima competició continental. Escoltem a Roger Pallarols. És un final que és un error gravíssim meu, de provar una jugada de penal que durant tota la setmana ens havia sortit molt bé i avui no ens ha sortit i en el contraatac ens han fet gol. O sigui que és un error molt greu meu que doncs, pago molt car, paga l'equip i paga el club molt car. Tens per la feina feta, tot apunta que recuperem plaça l'any que ve a l'EHL i mira, doncs, anar fent treball amb la nostra gent, amb la nostra cantera i a competir amb els millors cada any. No deixem l'hoquei herba, però parlem del Champion Challenge femení que s'ha disputat fins ahir a Glasgow, Escòcia. La selecció espanyola femenina amb 6 agarenques dins l'equip ha estat a punt de penjar-se una medalla en aquest campionat. Després de perdre dissabte a les semifinals davant als Estats Units per 1-3, el combinat d'Adrian Locke s'enfrontava amb Sud-àfrica en la lluita per la medalla de bronze. El partit ha estat molt igualat i només un solitari gol d'Strock transformat per Dirkie Chamberlain a 3 minuts pel final ha evitat que Espanya pugés al podi. El títol ha correspost als Estats Units que ha derrotat 3-1 Irlanda, aconseguint així l'ascens a la màxima categoria. Golfistes de primera línia a nivell mundial com Sergio García o Pablo Larrazábal s'han deixat veure aquest dissabte pel Real Club de Golf del Prat. L'entitat situada a Can Bonvilà celebra els seus 10 anys de presència a Terrassa i ho ha fet amb un torneig d'exhibició solidari. El Reial Club de Golf del Prat ha commemorat aquest dissabte el seu 10è aniversari, un període de temps que ha servit per transformar-se i consolidar-se als terrenys de Can Bonvilà de Terrassa. Els orígens de l'entitat es remunten al 1912, quan es va crear el Barcelona Golf Club. Des de l'any 2003 i amb motiu de les ampliacions de l'aeroport del Prat, el club es va traslladar a Terrassa i actualment compta amb unes instal·lacions de 210 hectàrees. Per celebrar els 10 anys, el club ha organitzat un partit d'exhibició solidari que ha comptat amb golfistes de primera talla mundial: Álvaro Velasco, Pablo Larrazábal, Eduardo de la Riva i Sergio García. Aquest últim, per cert, acompanyat amb un cadi de luxe, el seleccionador de futbol català Gerard López. El president del Club de Golf del Prat, Frederic Montllong, fa un balanç positiu d'aquests 10 anys a Terrassa. Per un club de golf, canviar d'ubicació és molt important i aquí pues, estem encantats. Aquesta finca és fantàstica. En aquests 10 anys pues, hem tingut l'oportunitat de cuidar-la, de fer-la créixer i bueno, ja ho veieu vosaltres, aquí s'ha fet una quantitat de fauna i de flora autòctona fantàstica i des del punt de vista de club de golf i dels socis pues, està tothom encantat i hem passat uns anys difícils del punt de vista econòmic de crisi, però l'hem superat bé i ara estem pues, mira, pensant en el futur. Precisament pensant en el futur, les instal·lacions del Reial Club de Golf del Prat seran la seu de l'Open d'Espanya del 2015. Així doncs, els camps de Can Bonvilà acolliran de nou aquesta competició, que ja es va celebrar a la nostra ciutat l'any 2011. Deixem el golf perquè a les instal·lacions del Vallès Golf s'ha celebrat un any més una competició de caire benèfic per a Prodis. La recaptació anirà destinada a l'entitat que treballa en favor de les persones amb discapacitat. El Vallès Golf ha acollit durant tot aquest cap de setmana el 7è campionat benèfic Pitch Prodis en Pat. L'objectiu ha estat doble: d'una banda, conscienciar la població de la tasca de Prodis i de l'altra, recaptar fons que es destinaran a les persones assistides per la Fundació. Més de 120 jugadors han participat en aquesta 7a edició. La recaptació del torneig s'incorpora als pressupostos de Prodis per seguir realitzant les activitats del dia a dia amb els usuaris. A més de la part econòmica, també hi ha la part social que donem la imatge del valor que Prodis otorga a la ciutat.
a tall d'exemple, per exemple, els trofeus, que són unes petites obres d'artesania que fan els nostres nois. Ells se senten implicats amb la ciutat i hi posen molta il·lusió amb aquesta feina, que ells, és el dia a dia, però saben doncs, que els jugadors que hi participen i que els hi agraïm, doncs reben amb molta il·lusió. Sense cap dubte, és un campionat que cada any la gent l'espera i hi participa molta gent. Fins i tot, com és un campionat benèfic, la gent... Els hi proposem de que poden jugar més dies i la gent s'hi apunta i juguen més dies. Un cop acabat el torneig, diumenge a la tarda, s'han lliurat els premis i s'han sortejat els regals que diversos comerços de la ciutat han cedit gratuïtament. Bé, dos tornejos solidaris, un amb reconegudes personalitats del món del golf, d'altres que s'inicia o que tenen pràctica. Laura i jo, si em posen un pal de golf, Em quedo igual. No faria bé, no. Jo he fet uns cops un dia, però poca cosa, eh? Bé, és qüestió d'anar assajant. És divertit, és divertit. Bé, doncs ho provarem. Vinga, fins demà. Fins demà. El barri de Canaurell ha tornat a viure un any més la festa de la Santa Creu i l'Arbre de Maig, una diada de cultura popular que l'Esbart Terrassa va recuperar ara fa 29 anys després de la seva desaparició per decisió religiosa. Com cada primer diumenge de maig, l'Esbart de Terrassa ha organitzat la festa de la Santa Creu i l'Arbre de Maig, que originàriament se celebrava per beneir la collita dels pagesos. Els carrers de Canaurell han estat, un any més, testimonis de la gran festa de la cultura popular que es fa al barri. Una tradició que remunta més de 50 anys enrere i que s'encarrega de recuperar des de fa 25 l'Esbart de Terrassa. Al cap dels anys es va deixar de fer per culpa d'un capellà que havia a l'església que el va abolir tot. ¿Vale? I en el 1985, a l'Esbart Terrassa, amb el Lluís Puig i Gordí, que era el director de l'Esbart Terrassa aleshores, va recuperar aquesta festa. I intentem fer el que antigament es feia. O sigui, recuperar la festa, la fer la cercavila, grups de cultura, ball de gegants a dintre l'església, l'enramades, tot. O sigui, intentem mantenir una mica el que és la tradició. Abans de celebrar l'Eucaristia dins la parròquia, tots els presents han participat en l'homenatge als padrins de la festa. Primer, Joan Molina, que porta des del 1994 a la Junta de l'Esbart Terrassa i és el que es fa càrrec de la festa de la Santa Creu des del 2002. Per la seva banda, Marta Masó ha estat reconeguda per la seva vinculació amb l'Esbart des de ben petita. Es dona la casualitat que Masó és la tercera generació de la nissaga que la fan padrina després que també ho fossin la seva àvia i la seva mare. Fins a 12 grups de cultura popular han participat d'aquesta festa organitzada per l'Esbart Terrassa de l'agrupació folklòrica Amunicrits. I de Canaurell, a l'extrem nord de la ciutat, la Torre Mossèn Homs. L'Hermandat de Sant José de Brucena, en Terrassa, ha festejat la seva tradicional romeria. Una processó, música i un dinar popular han estat les activitats que han aplegat unes 700 persones. L'Hermandat de Sant José de Brucena ha celebrat aquest cap de setmana la 40a edició de la seva tradicional romeria. La Torre Mossèn Homs ha tornat a acollir aquesta cita un any més, on s'han concentrat centenars de terrassencs i terrassenques amb els seus orígens al municipi andalús de Brucena, Almeria. El tret de sortida d'aquest diumenge l'ha donat l'agrupació musical Sant José amb un petit concert a la plaça. Més tard ha estat el torn del pregó i de la missa a càrrec de mossèn Paco Hondo. El plat fort de la jornada ha estat la processó de Sant José, des de la capella de la Torre Mossèn Homs fins al convent de les Carmelites Descalces, i que ha comptat amb la participació dels trabucaires de Terrassa, els Amics del Drac i les Bruixes de Camboada. El president de l'entitat agarenca, Juan García, ha destacat la importància d'aquesta data per a la gent de Brucena i la voluntat de compartir la celebració amb la gent que els ha acollit. Es un día muy especial para todos los abruceneros. Llevamos un año pues, esperando esta ocasión. Y hoy es un día entrañable porque aquí nos encontramos con familiares y amigos porque hace mucho tiempo que no vemos y recordamos un poco la tradición de nuestro pueblo y la verdad que se vive con mucha ilusión y eso es muy importante para los abruceneros que estamos residiendo aquí en esta ciudad como Terrassa que nos dio cobijo en su día. Nos sentimos muy orgullosos de mezclar, por decir de alguna manera, nuestra tradición con la cultura también de aquí de Cataluña, que eso da un mayor realce a lo que es la cultura entre los pueblos y las ciudades. La 40a edició de la romeria ha acabat amb un gran dinar popular amb unes 700 persones. L'agrupació musical de Sant José, el coro rociero de Sant José i el cantant de copla Toni Torres han posat el punt final a la jornada.
L'Orquestra Simfònica del Vallès ha posat música a l'exitosa novel·la d'Albert Sánchez Pinyol, Victus 1714. Peces de Vivaldi, Bach o Handel es combinen amb fragments de text del llibre en un muntatge que s'ha pogut veure aquest dissabte al Centre Cultural. El proper 10 de maig visitarà Rubí. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha portat Victus 1714 aquest dissabte a Terrassa, el concert commemoratiu del tricentenari. El Centre Cultural ha acollit el concert, en el qual s'ha interpretat una selecció de peces musicals del millor barroc de l'època, combinant-ho amb la lectura dramatitzada de la novel·la Victus, d'Albert Sánchez Pinyol. D'aquesta manera, la Simfònica del Vallès ha portat a l'escenari peces de Vivaldi, Bach o Händel, entre d'altres. L'orquestra ha estat acompanyada pels narradors Mercè Pons i Xavier Pomerol i pel cor Madrigal. Per al director, Rubén Gimeno, tirar endavant aquest projecte ha suposat tot un repte. Crec que era un moment oportú i bueno, sobretot jo crec que l'impacte que havia tingut la novel·la ens va inspirar a nosaltres a crear aquest concert, i hem comptat també la col·laboració de l'autor de la novel·la, que ens ha deixat utilitzar part d'aquests textos que és tan important per nosaltres, que és el fil conductor, de fet, del concert. Molt satisfets, de moment el concert està resultant. Sempre tens dubtes del públic, el públic és el que jutja veritablement l'espectacle, i fins ara la resposta ha sigut molt positiva, i bueno, veurem què passa avui. La Simfònica del Vallès tornarà a repetir espectacle al Teatre La Sala de Rubí el proper 10 de maig. Ens acomiadem aquí. Teniu més notícies al portal terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà, que vagi molt bé.